conta Ainhoa Machi. Quina tenen preparada a la plaça d'Anna Violant i quina és la previsió meteorològica, Ainhoa? Exacte, així a Castelló esta vesprada anem a tindre feminisme en estat pur, perquè així a la plaça d'Anna Violant, a partir de les 6:30, està convocat un crit feminista per a donar suport a les víctimes de violència contra les dones. Així que en un moment tornem a connectar amb vosaltres i vos donem més detalls sobre aquesta manifestació, però pel que respecta a l'oratge, així a Castelló de la Plana ara mateix tenim 19 graus de temperatura, cel ras i una jornada marcada, dominada pel sol. I pel que fa a les temperatures, hem notat un augment dels termòmetres amb màximes de fins a 24 graus a la localitat de Sogorb o mínimes de fins a 1 grau a la localitat de Morella. I pel que fa al vent així a les comarques del nord, hem notat que ha bufat amb menys intensitat durant tota la jornada d'avui. I per a demà, per a este cap de setmana, temperatures més fresquetes, més nuvolositat, però poca probabilitat de precipitacions.